Sí, Àlex, bona vesprada. Fixeu-vos com està este camp. Estem justet, com tu has dit, en el terme municipal de Catarroja i està pues, pràcticament tot per a, per a tirar a pedra. Eh, Julio, tu eres el seu propietari, tu eres llaurador de tota la vida, tens una xicoteta empresa familiar i me comentaves que no has arribat ni a calcular quines són les pèrdues pues no, perquè per què no val la pena. Ara el que tenim que fer és mirar pues, com s'han quedat les collites i esperar a veure eh, quan podem entrar a netejar-ho. Tu tens hortalises, tens cebes, ara mateix estem en un camp de, de, de figueres, eh, també tens eh, un invernacle. Quines són les pèrdues que tens, que és el que està fet bueno, pols? Aquí tot el que ha, auia, ha hagut s'ha perdut i damunt, no només perquè s'han basat, sinó perquè damunt té un pan de fang damunt. Llavors s'han perdut eh, totes les collites que tenien sembrades, eh, les freses que teníem ja plantades en guany. Ah, estem veient les que estan en l'invernacle, no?, sí, que no, això està això tot, tot. també. I, en fi, el que va tocar és arrencar-ho tot i, ta, i tornar a començar-ho. També me comentaves que les pèrdues també són del magatzem, de la maquinària, d'algun camió... Sí, clar, nosaltres normalment a l'horta el que tenim és el camp al costat de la casa eh, o de la nave, entonces afecta tant el camp com a la nave, i dins de la nave pues, estan els vehicles, els tractors, i en fi, totes les maquinàries que gastem pel camp. Ara, ara amb tu, Julio, vingueu per ací, perquè els llauradors eh, estan comentant-lo, no peguen un crit al cel perquè necessiten ajuda, necessiten moltíssimes ajudes. Jorge, i tu precisament estàs eh, per, a, per a això mateix, no? Eh, perquè des de Cultivem Solidaritat el que preteneu és tirar-los una maneta. Sí, exacto. Eh, somos colectivos que estamos trabajando con los pequeños productores y, y la agricultura familiar y hemos lanzado una campaña para re, recaudar financiación para apoyar a los pequeños productores en, en esta situación actual. Estamos intentando apoyarles para poder ayudarles a la adquisición de alimentos frescos para suministrar a los pueblos afectados, que es una que es una situación que están viendo ahora. Hay falta de, de alimentos frescos, entonces. De alguna manera, sí apoyar la economía local y, a la vez, estar apoyando a las comunidades locales y, luego, también seguir apoyando a los agricultores para... eh para poder acompañarles en este proceso de recuperación que va a ser largo. El que esteu fent és es un crowdfunding, no? A conseguir esos fons per a poder tirar-los una mort. Exacte. Eh estamos eh distintas organitzacions, estamos eh la coordinadora Campesina del País Valencià, estamos Mundubat, Justícia Alimentària, CEA, la Fundació a, a Sud, estamos col·laborant Cerai, que és mi organització, estamos col·laborant a través de la campanya que és Cultivem Sol solidaritat o Cultivem solidaritat. Eh, que estamos eh, recibiendo y estamos haciendo una campaña a nivel local, nacional y, e internacional para intentar encontrar esa, esas formas de poder apoyar a los agricultores ahora y, de, y, en, el, y en la continua. Moltes gràcies també per aquesta iniciativa. Per últim, perquè això és es molt important, eh, Julio, el segur, en el vostre cas, no vos cobri res? En este tipo de cullites, no. Eh, el segur és típic en taronja, en caqui, a lo també en queriguilla. O... Però en l'hortalissa de l'Horta, on hi ha diversitat de collits, policultiu, el segur no, no tenim opció de fer segur. Així que més que mai és importantíssim. Està ajudant moltíssimes, moltíssimes gràcies. Vingou per així, si, xics, i acomiadem tots junts. Aquesta és la situació que tenim ara mateix als camps valencians de les zones més afectades. Ho han perdut absolutament tot. Ahí esteu veient-lo.